Bon dia, moltes gràcies a tots. Avui presentem les segones jornades de la Tonyina Roja, aquí a Vinaròs, que donaran inici la setmana que ve, el dia 16 de setembre, i estaran fins al 8 d'octubre. Participen diferents establiments, que ara els anomenaré, com són La Puerta Azul, Rafelo Cristalero, La Isla, Rubén Miralles i el restaurant Nadiu. Veureu que s'ha fet un tríptic en tota la informació i veureu que aquí venen detallat tot el que és els menús, el que inclou cada menú, el preu, i a la part de detrás veureu que hi ha un mapeta, val? Per si algú ve de fora, el que sigui, no coneix els establiments, on està la ubicació de cada un d'ells. Per completar aquests menús també es farà el dia 28 de setembre una visita guiada en el port pesquer de Vinaròs, que comptarà a l'acabar en un tastet dalt de la barca, i el que pretén aquesta visita guiada és tant per la població local com per visitants o turistes que coneguen una mica, pues, des de que es pesca esta tonyina roja fins que finalment pues, se converteix, no?, en una degustació gastronòmica o en un producte gastronòmic dins del que és els menús de les jornades. La informació per a les visites guiades la tenim en la Turisinfo o en la web de turisme. I el preu són 10 euros, val? I torno a repetir que el 28 de setembre a les 10 del matí al port de Vinaròs. Després de degustar el menú, en els establiments vos facilitaran un QR on l'escanejareu i omplireu un qüestionari i entrareu en un sorteo, bueno, se sortejaran dos dinars o dos sopars a petició de l'afortunat en els establiments participants. Res, jo ara li cedeixo la paraula al meu company Carlos Martorell, Marc Martorell, i vos explicarà una miqueta el tema dels menús. Bueno, bon dia. No res, des de l'Associació Vinaròs Gastronòmic pues, volem convidar a tota la gent a que vingui a degustar els menús de la Tonyina Roja, que bueno, és un producte molt, molt versàtil, tot i que tot el món pues, coneix el que és el tema del llom i això, és un producte que la veritat que se pot aprofitar molta cosa i que cada vegada estem o s'està treballant en més subproductes, no?, de la mateixa tonyina. I bueno, és una manera de poder degustar i de poder conèixer unes altres elaboracions, unes altres maneres de cuinar la tonyina, i això, no?, que volem convidar-vos a tots a que vinguéssiu a provar-ho i que pues, bueno, mos ajudéssim entre tots un poc a difondre aquest tipus d'activitats que la veritat que són bones per la ciutat i pel poble, i això, pues, bueno. Ell és membre de Vinaròs Gastronòmic, era associat de Vinaròs, vale? On es recullen els restaurants de Vinaròs, i com bé ha dit ell, convidem a tot el món a participar en aquestes jornades, i la veritat que l'any passat van ser molt satisfactoris i esperem que enguany també. I res més, si teniu alguna pregunta...